Hola, què tal? Soc el Dani i això és Fent el Suec. Avui parlarem d'horaris. Horaris d'establiments, restaurants, botigues, supermercats, horaris de la feina, horaris de les escoles. És a dir, els horaris per si vens un dia a Suècia, doncs no et trobis que sobre les 10 vulguis anar a sopar i trobis que no hi ha cap restaurant obert. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Comencem per els supermercats. Depenent del supermercat, del tipus de supermercat, si és gran o petit, tenen horaris diferents. Per exemple, a prop de casa tenim un que es diu ICA Maxi. Podríem dir que és un supermercat gran, tipus com podria haver, per exemple, a Catalunya un Carrefour, per exemple. Aquí, per exemple, aquest obre des de les 7 del matí fins a les 10 de la nit. I, a més, obren de dilluns a diumenge, sí. 7 dies a la setmana. Altres supermercats com Coop, Willys o Hemshop, que són supermercats molt coneguts aquí a Suècia, també si són supermercats grans, normalment tenen horaris bastant amplis. Si són supermercats petits o de barri, normalment obren entre 8 o 9 i possiblement tanquen entre 8 o 9 també del vespre. Si ens anem a les botigues, també depèn. Hi ha algunes botigues que obren de dilluns a diumenge, sobretot les que estan al centre, llocs on hi ha centres comercials al voltant i que hi ha moviment, hi ha comerç. Normalment obren, com he dit, de dilluns a diumenge. Però atenció amb els horaris perquè dissabtes i diumenges fan un horari més reduït. Els dies de cada dia podríem dir que obren a les 10 i tanquen entre les 6 i les 6 i 7, més o menys, de la tarda. En canvi, els caps de setmana, dissabtes o diumenges, poden tancar entre les 2 i les 3 de la tarda. També obrir a les 10 i tancar a les 2, 3 de la tarda. Els centres comercials tenen un horari bastant diferent, depenent si tenen supermercat, si tenen cinema. S'ha de mirar, és a dir, en aquestes coses millor agafar, per exemple, Google Maps i mirar a quina hora obren i a quina hora tanquen els establiments que volem anar a comprar. Anem als restaurants, perquè els restaurants aquí fan l'horari de menjars i de dinars suec. Aquí dinem entre les 11 i les 12 aproximadament, normalment a les 12, entre 12 i 1, però hi ha gent que pot començar a dinar a 2:15, sense cap tipus de problema. I al sopar, podem anar entre les 5 de la tarda i les 7 de la tarda. Tot depenent també on estigui situat el restaurant i una miqueta el tipus de cuina que tinguin. Si són cadenes de fast food, possiblement pot ser que tanquin a les 9 o a les 10, o inclús alguns restaurants de fast food d'autopista pot ser que te'ls trobis que estan oberts a les 24 hores. Però això hauries d'anar, per exemple, a una autopista. Les cuines de restaurants normalment solen tancar entre 8 i 9. Per exemple, el restaurant on treballa en Chad obre de dilluns a diumenge, de dilluns a dijous obren de 10 a 8. No, perdó, ell va a les 10 però obren a les 11. És a dir, de 11 a 8 i divendres de 11 a 9 i dissabtes i diumenge de 12 a 9. Però si vas, intenta anar abans de les 9 perquè és a les 9, per exemple, a les 9 d'un dissabte, tanquen cuina. Això s'ha de tenir en compte. Anem pels horaris escolars. Aquí les escoles comencen a les 8 del matí i acaben, depenent de l'edat i del dia, poden acabar entre 1 i 3 de la tarda. I les feines, normalment d'oficina, per exemple, van entre les 8 del matí a les 4 o 5 de la tarda. Jo tinc un horari que va des de 2:15 fins a 5:45. Això fa que entre 6 i 7 arribi a casa, faci el sopar i entre 7 i 8 ja hagi sopat, més que sopat, i tingui tot el vespre i la nit per poder anar al gimnàs, per gravar un podcast, per veure una pel·lícula, per veure una sèrie, per passejar amb en Rico. És a dir, em deixen bastantes hores d'entreteniment.
o hores per portar a terme hobbies, com el que estic fent ara mateix. Com has escoltat, a Suècia tenim la vida una miqueta abans. Bé, jo diria no una miqueta, sinó bastant abans, perquè això de, per exemple, quan baixo a Catalunya, aquí acostumat a dinar a les 12 i a sopar a les 7, i arribo a Barcelona i dinem a les 2 de la tarda i sopem a les 9-10 de la nit, ja se'm fa una mica estrany. Així que, ja saps, si vens a visitar Suècia algun cop, has de tenir molt en compte els horaris. I fins aquí el capítol d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si és així, no dubtis a subscriure't. Moltes gràcies per compartir el teu temps amb mi i ens escoltem ben aviat. Adeu!